Estem a les portes del cap de setmana, del segon cap de setmana de l'any, amb un oratge que esperem, estem a l'espera de que vagin calmant el vent, un vent que es castiga de mestral fort des del dia de la vespre de Reis. Passava un xicotet front de núvols, deixava les primeres precipitacions de l'any, fins i tot deixava enfarinades les zones de muntanya del nord de la comunitat, una cota de neu que en alguns casos va baixar fins als 1.200 metres, i aquest front de núvols va obrir la porta als vents de mestral que encara es mantindran. No tenim bones notícies per al cap de setmana perquè encara es mantindran bufant, sobretot al nord de la comunitat, amb ratxes prou fortes, mentre que al centre i al sud bufarà més fluix i fins i tot durant el cap de setmana al sud, sobretot a la zona marítima d'Alacant, podria entrar el vent del sud-est, el vent de xaloc. En les últimes hores, destacar que l'ambient ha sigut encara ben fresquet. Hem tingut gelades en punts de l'interior i sobretot aquest vent de mestral que bufa amb ratxes fortes al nord de la comunitat, punt de la comarca d'Esports, de la Tinença de Benifassà, algun punt del Maestrat, de ratxes més fortes entre 70 i els 80 km per hora. Cap al centre i cap al sud també es deixarà sentir durant tota la jornada, però serà prou més fluix. Les ratxes a les comarques més centrals podran arribar als 30, fins i tot puntualment en punts del nord de València, interior de València, als 40 km per hora. I Alacant estarà prou més fluix, es deixarà sentir també, deixarà l'ambient fresquet, però en principi les ratxes de vent més fortes al sud de la comunitat no passaran dels 20-25 km per hora i no seran tan continuats. Respecte a les temperatures mínimes d'esta nit, han baixat fins i tot de forma notable en punts de l'interior. Les gelades han sigut més intenses que les d'ahir i fins i tot en zones pròximes al litoral, o almenys a les comarques més centrals, en aquelles zones on el vent ha quedat més encalmat, les temperatures mínimes també han baixat. Una nit, podem dir, de rigorós hivern, l'any que hem tingut, a més, aquest fred accentuat per les ratxes de vent de mestral que han bufat fort al nord del territori. Pel que fa a les temperatures màximes, avui pujaran. Les temperatures ja no seran tan baixes com les d'ahir dijous. Les temperatures més altes esperen que s'enfilen fins a 16-17 graus en punts de la costa, sobretot del centre i del sud de la comunitat. Al nord, a l'interior, encara hi ha vent de mestral i encara fred intens. Les temperatures al centre del dia no passaran de 7 o dels 8 graus. De cara al cap de setmana, sembla que s'afiança un poc l'anticicló, que des del ponent de la península abraça tota la península ibèrica, encara junta les borrasques, la borrasca que està situada a la zona del centre nord d'Itàlia, dona un flux de vents de mestral que afectarà al nord-est de la península, punts de Catalunya, zones del nord de la Comunitat Valenciana, sobretot la zona més afectada serà la zona dels Pirineus, però es tracta d'un mestral amb anticicló situat al ponent de la península, i això farà que les temperatures vagin recuperant-se, no siguin tan baixes com els últims dies. Al mapa de 1.500 metres d'altura veiem com que queden restes de fred. La taca verda s'ha desplaçat cap al centre del continent europeu, però encara toca de refilada la zona dels Pirineus i fins i tot n'hi ha restes d'eixa taca verda de l'isoterma de 0 graus que es manifesten al nord de la Comunitat Valenciana. A aquestes zones encara l'ambient ventós i fred pràcticament durant tot el cap de setmana, però les temperatures aniran pujant de forma progressiva. Demà dissabte un dia de bona visibilitat, de sol, amb apenes algunes pinciades de núvols alts. La nit encara serà freda. Les gelades afectaran zones de l'interior, sobretot de València i d'Alacant, les zones on el vent estarà més encalmat, perquè encara al nord de Castelló les ratxes de vent podran estar entre els 40 i 50, fins i tot puntualment arribar a 60 km per hora. Això un dia assolellat, un dia amb pocs núvols, apenes en les zones de muntanya poden quedar una miqueta ancorats a les rodalies de la serralada ibèrica, però conjunt un dia de molt bona visibilitat i de temperatures màximes que tendiran a pujar. Les mínimes seran ben fresquetes, insistim, encara amb gelades puntuals a les zones més interiors de València i també d'Alacant, però temperatures màximes que especialment en punts de la costa ja quedaran propet als 20 graus, temperatures de 18-19 graus a bona part del litoral de València, d'Alacant i a les comarques centrals i també del sud de la comunitat. I també pujaran les temperatures màximes a les zones de més al nord, on el vent de mestral farà que l'ambient encara sigui una miqueta més antipàtic, però ja tindrem temperatures al voltant o per damunt dels 10 graus. Diumenge acabem el cap de setmana amb alguns núvols més, núvols mitjancials, que no deixaran precipitació, de nou es deixarà sentir el vent de mestral i de nou pujaran les temperatures. En aquesta ocasió, diumenge, tant les mínimes com les màximes. El vent no bufarà tan fort, però es deixarà sentir a tot el territori i sempre bufarà amb més força en punts del nord de la comunitat, en punts sobretot del nord de Castelló. I de cara a dilluns, comencem la setmana encara amb vents, en aquest cas, fluixos de mestral al nord, al centre cap al sud, fins i tot acabarà entrant el vent de xaloc a partir de migdia, i dilluns encara pujaran lleugerament les temperatures i també ho faran dimarts. Dimarts un dia on encara el vent serà protagonista, no bufarà
farà fort, però encara ho farà a tota la Comunitat Valenciana.